A l'Escola Sant Jordi aprenem fent, vivint i transformant-nos. Perquè creiem en un aprenentatge significatiu que connecta l'alumne amb el món. Per un món que reconegui totes les emocions. Acompanyem cada emoció perquè el nostre alumnat creixi amb empatia, il·lusió i confiança. Per un món on la creativitat sigui un motor de canvi. Connectem disciplines, des de l'art fins a la tecnologia, per trobar respostes innovadores. Per un món on totes les veus comptin. Practiquem l'escolta, el diàleg, l'expressió, perquè cada alumne trobi la seva veu. Per un món compromès amb la ciència i el coneixement. Despertem la curiositat a través de la robòtica, els tallers STEAM i el pensament crític. Per un món que cuidi, respecti la natura. A partir de petits gestos, aprenem que les nostres accions poden transformar el planeta. A l'Escola Sant Jordi, cada experiència ens apropa al món que volem construir. Un món més just, creatiu i humà. Escola Sant Jordi. Aprèn avui, transforma el demà.